Presentem la desfeta del sistema financer valencià de Joan Ramon Sánchez Palacio, llibre que enceta la col·lecció d'assaig Panorama de Vincle Editorial. Joan Ramon, benvingut. Hola, moltes gràcies. Presenta la desfeta del sistema financer valencià. Sí, bueno, pues el llibre precisament el que fa és explicar com s'ha produït tot el procés de desaparició, principalment de les caixes d'estalvis, però també d'un grup de cooperatives de crèdit i caixes rurals. D'alguna manera, diguem que el llibre intenta donar resposta a interrogants tan importants com per què s'ha produït aquesta desfeta, qui han sigut els responsables, però sobretot també aporta claus per a intentar recuperar una part del que s'ha perdut i especialment tractar de conservar, de mantenir el que encara tenim. Anem per parts. El llibre, se diu que la desfeta del sistema financer valencià és el major desastre que han patit els valencians després de la batalla d'Almansa. Per què? Sí. Bueno, pues perquè el sistema financer és clau per a que l'economia funcione. I en una situació de crisi econòmica com la que estem patint, que a més ha afectat especialment i d'una manera més forta a l'economia valenciana, al País Valencià, la veritat és que el que aquest sistema financer hagi desaparegut en una gran part és un element molt negatiu perquè impedeix que l'economia se recupere, no? I precisament per això l'element fonamental està en que una part d'aquest sistema financer continuï mantenint-se i fins i tot que es pugui recuperar part del que hem perdut, perquè si no va ser molt difícil o impossible que l'economia valenciana pugui tirar endavant. Anem a parlar del passat i després parlarem del futur. En aquest passat, el moment clau és el control polític de les caixes d'estalvis. Per què? Efectivament. El moment clau és el moment en què el Partit Popular entra en el govern de la Generalitat Valenciana. Una de les primeres lleis que aprova Eduardo Zaplana com a president de la Generalitat precisament és la modificació de la representació dels polítics valencians en els òrgans de gestió de les caixes d'estalvis. Les caixes d'estalvis que havien estat gestionades d'una manera molt professional durant diverses dècades havien estat funcionant molt bé, fins i tot havien estat guanyant quota de mercat a la banca privada. En el moment en què se produeix un increment en la participació dels polítics, que passa d'un 30 a un 60%, és el moment en què es substitueix la professionalització de la gestió per una politització. I les caixes d'estalvis es converteixen en la corretja de transmissió de totes les polítiques d'inversions de grans eventos del sector immobiliari, de la construcció, i a més s'associa directament a tot el tema de la corrupció política del PP, que és el que en definitiva fa que al final les caixes d'estalvis arriben a la situació de quebra en la que se troben. I el segon punt és la bancarització. Sí, efectivament les caixes d'estalvis segueixen un procés de bancarització que fa també que d'alguna manera abandonen aquest caràcter d'arrelament al territori, més vinculat a l'economia productiva, al servei de ciutadans, i el que fan és precisament entrar en negocis més especulatius, especialment el negoci de la Retxola, que és el que després provoca les situacions de pèrdues i d'inestabilitat financera i de solvència en la que van entrar les caixes d'estalvis. Pedre Bancaixa, Pedre La Camp i Pedre el Banc de València, què suposa? Pues suposa una pèrdua de la major part del sistema financer. Bancaixa era la tercera caixa d'estalvis més gran de l'estat espanyol, la CAM era la quarta més gran de l'estat espanyol, el Banc de València era un dels bancs privats més forts i més solvents que existia en tot l'estat espanyol. La desaparició d'aquestes tres entitats ha sigut molt greu, no?, per a l'economia valenciana, per al sistema financer valencià. Però sembla que no hi ha responsables. Responsables sí que hi ha. El que sembla o el que realment està passant és que no se'ls estan exigint responsabilitats, no? Que és una cosa molt diferent. Sí que és de veres que alguns d'ells han estat juzgats. En el cas de la CAM, per exemple, Dolores Amorós i altres directius sí que han tingut que passar per els juzgats, però la veritat és que ni estan en la presó ni se'ls ha obligat a tornar els diners que han furtat i diguem que d'alguna manera se n'han anat de rositas. El que està clar és que si quan un banquer
o un empresari comet frau com el que han comet estos en les caixes d'estalvis, no se'ls penalitza, no se'ls sanciona econòmicament i judicialment, està clar que van a tornar a fer-ho, no? Entonces, ahí això ens ho hauríem de fer mirar i veure, millorar, no?, en aquestes qüestions. Però no tota la banca valenciana ha estat de la mateixa manera i ha sigut de la mateixa manera. Hi ha dos casos paradigmàtics, com és Caixa Popular i Caixa Ontinyent. Podries explicar aquests dos casos des del panorama valencià? Caixa Ontinyent, comença per Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent, com a caixa d'estalvis, és la demostració de que el model de les caixes d'estalvis no era un mal model. Era un model que funcionava bé i era un model adequat per al finançament de l'economia valenciana. I per tant el problema no és que foren caixes d'estalvis, ho dic perquè s'ha intentat demonitzar a les caixes d'estalvis. S'ha dit que és que les caixes d'estalvis són un model caduco, un model esgotat, que no és vàlid, no és de veres. I Caixa Ontinyent és la demostració d'això. Després Caixa Popular. Caixa Popular és una cooperativa de crèdit, la qual cosa demostra que no tot s'ha perdut en el sistema financer valencià. N'hi ha un grup de cooperatives de crèdit i caixes rurals liderat d'alguna manera per Caixa Popular, que és una demostració també que encara existeix un sistema financer valencià que està funcionant bé. Les cooperatives de crèdit no han necessitat diners públics. Les cooperatives de crèdit, malgrat que són entitats de molt xicoteta dimensió, són rentables, són eficients, són solvents, estan consolidant un model de negoci molt professionalitzat, com és el cas de Caixa Popular, i per tant demostra o d'alguna manera trenca aquesta fal·làcia que diuen que perquè un banc sigui rentable i funcioni bé ha de ser molt gran. No és de veres, i Caixa Popular és l'exemple d'això. I a més, el llibre acaba en una part en què tot no està perdut, o sigui, aquesta taronja que porta la portada del llibre no està del tot podrida. Exacte. Jo volia acabar el llibre en un cert optimisme. És de veres que la primera part és molt negativa, quan uno la llegeix, inclús genera cabreig. Sembla una novel·la negra, sembla una novel·la negra. Però real. Real, real. Se diu moltes vegades que la realitat supera a la ficció, no? Però sí que volia acabar en un grau d'optimisme, i en aquest sentit jo crec que en el llibre se plantegen inclús una sèrie de, concretament, 6 punts, 6 mesures, que d'aplicar-se per part del govern valencià, per part de l'Institut Valencià de Finances, molt possiblement podríem ser capaços de recuperar una part important del sistema financer valencià que ajudarà especialment a la recuperació de l'economia valenciana, que és el que necessitem. I este és el fonament d'haver fet este llibre, La desfeta del sistema financer valencià. No anem a desvelar qui són els 6 punts, anem a demanar al lector que llisca el llibre, i sí, el que sí que podem dir és que la taronja no està del tot podrida. Encara podríem fer un miracle i tornar-la a tindre-la sana i amb molt de suc. Jo crec que sense miracle. El que falta és voluntat política, sobretot. I això hem d'exigir-ho als nostres governants. Aquí ha hagut un canvi de govern que se nota, i en aquest sentit que també se prenguin mesures que ajuden a recuperar que aquesta taronja se vagi sanejant. Quedem en aquesta imatge. Voluntat política. La desfeta del sistema financer valencià, de Joan Ramon Sanchis Palacio, publicada dins de la col·lecció Panorama de Vinc Editorial. Ha estat un plaer. Moltes gràcies.